A Barcelona ha nascut un festival sense cap afany de lucre, fruit de la col·laboració genuïna entre persones i organitzacions. Ciència, arts, empresa, educació, espiritualitat i ecologia es fonen donant impuls a la transformació col·lectiva. Atura't i respira. Inspira't. Descobreix i sorprèn-te. Desperta la teva consciència amb més de 100 experiències, tallers, conferències i activitats amb líders de pensament nacionals i internacionals. Vine al Festival de la Consciència, el 29 i 30 de juliol al CCIB.